final a l'etapa de Raül Agné com a tècnic del Nàstic després de la derrota d'aquest passat cap de setmana a la Primera Federació. En parlarem de tot plegat, com sempre, a la tertúlia al dorsal 12, sense imatges, conduïda per Jesús Sarmiento, en companyia de Carles Cortés, de l'exfutbolista del Nàstic, Romà Cunillera, i també del tècnic, actualment a l'estaf de la selecció absoluta de Grècia, Gerard Nus. Aquests han estat els resultats de la Primera Federació, on hi ha el conjunt gran, ho dèiem, derrota per la mínima, Cornellà, a l'estadi de l'Espanyol, Cornellà 1, Nàstic 0, a banda el Deng 1, Múrcia 0, el Cuià 0, Osasuna Promeses 1, Atlètic Balear 0, Sabadell 1, Amorebieta 1, Real Societat B 2, Intercity 1, Calahorra 0, Sociedad Deportiva Logroñés 1, Numancia 1, Bilbao Atlètic 0, Real Unión 1, Barça Atlètic 2, La Nucía 0 i Castelló 0, Unión Deportiva Logroñés 0. És el següent rival en Lliga del Nàstic, al conjunt de la Rioja. El líder és l'Aldenc amb 35 punts, ja té 4 de marge respecte a Castelló, Sanse i Osasuna Promeses. Acabat de pujar a Primera Federació, ascendiria en 2 anys, 2 categories, fins a arribar al futbol professional. El conjunt d'Alacant tanca el play-off, el Múrcia amb 30 punts, això són 4 més que el Nàstic. Ara de nou més a prop d'avall, 3 punts per sobre del descens, marcat per l'Intercity, que no pas del possible play-off descens a la segona divisió. Jesús Sarmiento, ho dèiem, hem explicat, aquí tens avui. Digue'ns alguna cosa més en un dilluns difícil pel que fa a l'actualitat del Nàstic. Nou dilluns de tertúlia sense imatges després de la derrota a l'RCD davant el Cornellà, 1-0, i de la destitució de Raül Agné. Últim partit a càrrec del Nàstic de Tarragona del tècnic. Parlarem del que ha precipitat també aquesta decisió i del que li toca ara al Nàstic de Tarragona, com ho haurà de fer i cap a on ha d'anar l'equip. En parlarem amb l'exjugador Romà Cunillera i també el tècnic o forma part del cos tècnic de la selecció grega, el Gerard Nus. Tot això en una nova tertúlia. Som-hi, va, fins després. Gràcies, Sarmiento. Després tornem al futbol territorial. Bàsquet, Lliga Le Plata, Salou 89, Gran Canària 80. La Lliga EVA, un esgrau per sota, Martinenc 70, CBT 82 i Valls 82, Cesa 73. Van guanyar els nostres 3 equips masculins principals. No va vèncer el TGN Bàsquet en Copa Catalunya Femenina, Draft Gramenet 61, TGN Bàsquet 59, el dia del debut del Dana Galloso, aquesta base internacional amb l'Uruguai. La classificació de la Plata, que situa el Salou fora de la zona de perill, però empatat amb el mateix bagatge que l'equip que faria play-out, l'Alginet, i el primer dels dos que baixaria a Lliga EVA, l'Horta Godella, que a més té un partit pendent que s'ha ajornat fins al març per petició, en aquest cas, del Cartagena, el 9è de la taula. Però important que ara amb 5 victòries sortim del pou quan queden encara 4 partits consecutius davant l'afició salouenca. Lliga EVA, classificació. Continuem bé. El CBT avança Martinenc i el Valls se situa també per davant de Martinenc i com a tercer en discòrdia, primer equip que quedaria fora del play-off, però una miqueta més a prop d'aquesta aspiració, d'aquest somni, perquè el Barça B va perdre sorprenentment de 2 punts contra l'Igualada, tercer per sota. Baixes importants al Barça B, definitives, ho explicarem al llarg de la setmana, perquè això obre la pugna per l'ascens, on hi ha la candidatura de Valls i també com a outsider CBT, que no perd des de fa unes quantes setmanes, una victòria per sota del conjunt de la capital de l'Alt Camp. A la Copa Catalunya Femenina no tots els equips han jugat els mateixos partits i així el TGN Bàsquet és desè amb més victòries que derrotes. Ho deia, va vèncer el Club Bàsquet Saló en horari molt poc habitual, a jugar un diumenge, com acostuma a ser bastant fix al pavelló Salou Centre, però es va jugar a les 8, no pas a les 6 de la tarda, contra un Gran Canària que va forçar la pròrroga en un duel on a les acaballes del quart període el Salou va tenir molt i molt a prop la victòria. Finalment va ser necessari acudir aquests minuts extra per acabar deixant el triomf a casa, amb parcials de 18 a 21, 17 a 12, 28 a 21 i 12-21, el 14-5 de la pròrroga va ser providencial. De dalt a baix va dominar la pròrroga l'equip dirigit per Jesús Muñiz. Jabs Niwi, Ngomo i CJ Barsdale van liderar la faceta ofensiva amb 15 punts cadascun, mentre que Adrià Aragonès en va sumar 13, Justines i Xavi Hernández es van quedar amb 11. Un Salou que continua jugant tercera setmana seguida sense Dejan Angelic per problemes amb el visat a l'hora de tornar del seu país de Sèrbia. Un parcial d'11-0 al llarg del partit pel Salou va respondre aviat al Gran Canària en definitiva. Pròrroga i victòria contra un dels grans d'aquesta Lliga Le Plata, destinat de ben segur a com a mínim jugar al play-off d'ascens buscant la Lliga Le Plata. Ens queden 4 partits, ho dèiem, consecutius encara a casa. El següent contra l'Horta Godella,
serà diumenge, ja a les 6 de la tarda, doncs hem de guanyar sí o sí. Hem de buscar la que seria encara la primera ratxa de victòries de l'equip. Hem guanyat 2 dels últims 3, però no hem encadenat 2 triomfs. Ho aconseguiríem si diumenge guanyem aquest Horta Godella i a més ens escaparíem una miqueta d'un rival directe que, com dèiem, empata amb el Salou a la classificació, però amb un partit menys, també amb una derrota menys que els de la capital de la Costa Daurada. Però hi ha símptomes per l'esperança després de reaccionar de manera òptima a la derrota intersetmanal de dimecres, també a casa i contra el Huesca. Veníem la setmana anterior de vèncer aquí mateix, en aquesta pista salouenca davant el Mollet. Felicitats al Club Bàsquet Salou. Va, anem de la Lliga Le Plata a la Lliga EVA, perquè ho dèiem, van guanyar els nostres. Va guanyar el Valls. Sempre els ordenem per classificació. Doncs de moment tenim el Valls per davant del Club Bàsquet Tarragona. Les imatges del triomf contra el CESA, el Joan Avellar, els de Víctor Neiles, satisfets per aquest triomf treballadíssim fins a les acaballes, i és que el CESA no va torçar el braç fins que l'Electrònic va dir que ja no quedava temps per la reacció, i tot plegat amb el Valls sense Adrià Trobé. Baixa per segona setmana seguida, segona jornada d'aquest 2023, per lesió. Parcials de 19 a 23, 29 a 19, arribava amb avantatge el Valls al descans, 16 a 14 i 18 a 17. Gran partit d'Àlex Iliuco, 13 rebots, 16 punts, els mateixos punts que Guillem Fàbregas, mentre que Jordi Barberà va arribar fins als 13. Un CESA menys precís en tirs de 2, inferior en el rebot, malgrat els 10 que va capturar Alfonso Reyes, Alberto Reyes, Alfonso Reyes, aquell ja fa uns quants anys que es va retirar. Ho dèiem, el Barça B va perdre. Això obre el ventall d'opcions d'acabar jugant al play-off. Al Valls el tenim una victòria per sota d'aquesta possibilitat de la segona posició. Doncs bé, què hem de fer? Guanyar dissabte a 6 de la tarda, un altre cop a casa, el Joan Avellar davant el Roser, i molt pendents del que vagi fent el Barça B, ara que el líder, el Sant Feliuenc, continua sent, doncs, pràcticament intocable. I una victòria important, a més contra un equip que, bueno, ja sabíem, per molt que la classificació estigui on estigui, la veritat és que ja han demostrat que tenen clar que juguen bon bàsquet, avui a més han estat encertats en molts moments els dos primers quarts, bueno, i ens han fet treballar, però ja ho esperàvem, crec que l'equip ve, que ens ha costat molt, sobretot defensivament fins a la mitja part no hem estat potser tan bé com voldríem, però bueno, crec que l'equip ha portat bé el partit, al final hem aconseguit trencar-lo en el moment que tocava, i tot i que al final, doncs, bueno, sí que jugues amb la pressió del resultat, realment no hem arribat a patir, no? Que Alfonso Reyes molts dies també capturava 10 rebots, tot i la seva limitada alçada, per ser un jugador interior top en l'àmbit internacional al seu dia. Ho deia, molt pendents del que faci el Barça. Per cert, el CESA, que fins al tercer període va anar fins i tot per davant en el marcador. A partir del 51 a 52 tot va anar canviant, i ja sempre dominant el Club Bàsquet Valls. Les victòries es cuinen molts cops a foc lent. També els grans objectius. Per què no somiar amb que el Valls acabi jugant la fase d'ascens prèvia a Lliga Le Plata, d'acabar primer o segon? El Barça B ha perdut noms molt importants, com el de Rafa Villar i Caicedo. Ja no hi són a la disciplina dels de Roger Grimau, i això fa que la probabilitat, l'estadística, digui que ara és una mica menys inviable que Valls acabi ocupant aquesta segona posició. Seguim com des del principi, no? La setmana que ve toca Roser, un partit que ens, igual, complicat, que ens farà treballar molt, esperem treure-ho, no?, i anar traient els partits. Crec que l'equip està fent passos endavant, estem on volíem, que són les primeres posicions de la classificació, i a partir d'aquí, doncs, ja anirem veient, no? Però, evidentment, no renunciarem a res i continuarem treballant, però l'important és això, que agafem consistència de resultats, no?, que tornem a enganxar diversos resultats positius. Doncs sí, a més té mèrit perquè el CESA, equip amb més derrotes que victòria, 5 a 8, l'any passat va guanyar el Joan Avellar, ja va demostrar el seu dia que és capaç de sorprendre pistes ben complicades com la de la capital de l'Alt Camp. També és capaç de guanyar a tot arreu el CBT, i ho va fer en una de les pistes justament també més dures de la categoria. Era fins ara el tercer classificat, el Martinenc. Doncs bé, 7-0, 8-2, més 12 pels de Berni Álvarez, que es col·loquen en aquesta quarta posició, només per darrere de Sant Feliuenc, Barça B i Valls, a dues del Barça B, a una del Club Bàsquet Valls, els parcials de 19 a 19, 11 a 22, 17 a 17 i 23 a 24. El segon quart va ser clau, i ja hem vist alguna acció del jovenet, el nen Usman Endur, encara en veiem algunes més, en veurem. Atenció als seus números, increïbles, i és menor d'edat. 25 punts, 15 rebots
i 37 de valoració, amb 5 faltes rebudes. És ors categoria Usman Endur. Per cert, va ser el dia del debut de Sisko Moreno, fins fa pocs dies jugador del Club Bàsquet Salou, va desvincular-se i hores després, un parell de dies després, 3, va incorporar-se, aquí el tenim, Usman, a la disciplina blava, on el seu dia va arribar a debutar a Lliga Le Plata també amb Berni Álvarez, a punt de fer els 25 anys. Sisko Moreno va sumar 13 minuts i 5 punts sobre el parquet del Martinenc. Diumenge, una del migdia, el CBT que juga justament contra el Barça B i a domicili. Guanyar els blaugrana seria gairebé marcar un abans i un després en aquesta Lliga EVA, absolutament per tots els candidats de la categoria, almenys per CBT, Barça B i Club Bàsquet Tarragona. Feliç Berni Álvarez. Però crec que hem dominat el partit a partir del segon quart. El primer quart hem estat molt acertats, però físicament fluixets, no hem provocat cap falta d'ells. Hem estat vivint una mica de l'encert del tir de 3. A partir del segon quart físicament hem dominat millor el rebot, perquè el primer quart ens havien agafat 6 rebots ofensius, i això ens ha donat més ritme de partit. I hem seguit amb l'encert durant molta estona, i bueno, combinat amb la contundència física que hem tingut amb el rebot i corrent la pista, com et deia, hem dominat i crec que som justos guanyadors. Un altre pas pel futbol, ara el territorial, des de la categoria principal al país. Primera catalana, grup 3, Ascó 2, Sant Feliueng 2, Cambrils Unió 1, Redis 3, Sarrià 2, Europa B 3, Prat B 1, Canvi de Let 1, Martorell 0, Viladecans 1, Sant Boià 0, Sant Just 0, Alcallà 1, Molins de Rei 0 i Vilanova 1, Valls 3. Això provoca que no hi hagi canvis en les primeres, les principals posicions, perquè Redis és qui pujaria a la tercera federació amb 29 punts i el Valls ho faria a la futura Superliga Catalana, que serà el referent del futbol català a partir del curs que ve. 27 punts, que són ja 5 més que el primer dels equips, que sobre el paper, si no hi ha compensacions, quedaria fora de l'ascens a Superliga. I seria com un descens tècnic a partir del 6è, perquè la primera catalana passarà a ser la segona divisió del futbol a Catalunya. Aquesta és la situació d'una taula on el Callà puja fins a la 9a posició, l'equip dirigit per Àlex González. Satisfacció al vestidor visitant, el de la Unió Esportiva Valls, perquè va saber patir un altre cop l'equip de Manel Cazorla. Vilanova 1, Unió Esportiva Valls 3. Que difícil va ser guanyar contra un Vilanova que encadena ja 5 derrotes seguides i que, tot i això, va tenir a tocar no tan sols puntuar, sinó emportar-se el triomf, els 3 punts. I és que el Valls va reaccionar en forma de gols a partir del minut 82. Veiem imatges de la primera meitat amb algunes aproximacions dels de la capital de l'Alt Camp, quan anaven intentant, sense la fortuna d'avançar-se en el marcador. Aquí Manel Cazorla, des de la banqueta, conversant i, en aquest cas, buscant solucions per acostar el seu equip a un 0-1 que no arribaria. Som al descans. Vilanova 0, Unió Esportiva Valls 0. I a partir d'aquí és quan es mouria la cosa. I és que seria el Vilanova qui començaria amenaçant amb aquesta acció, on el porter del Valls ha de posar una mà miraculosa per evitar l'1-0 que acabaria arribant aquí. Aquí en tenim Carlos Contreras, que remata a plaer, assistit per un company, tots dos lliures de marcatge dins l'àrea. Portàvem uns 15 minuts, poc més de 15 minuts, en aquesta segona meitat, minut 61, i a partir d'aquí tocava córrer, però va tenir la paciència, la sang freda suficient al Valls per saber gestionar aquesta situació més que complicada. Una sacada de banda innecessària per part del Vilanova acabaria sent clau. Ara ho explicarem. Aquí veiem aquesta doble ocasió de la Unió Esportiva Valls. Jordi Aumatell, referent ofensiu del Valls i que seria important en accions posteriors. Ho tornava a intentar el Vilanova. Sort aquí, que no troba el camí cap al 2-0 al Vilanova. Atenció a aquesta contra. Centrada des de l'esquerra. Primera rematada del Valls, que allunya un defensor. I en segona instància aconsegueix l'1-1. Ricard de Antonio, Ricky, era el minut 82. Havia rematat prèviament Jordi Aumatell, ell sempre hi és i també genera aquests espais necessaris en les defenses rivals. Parlàvem d'una sacada de banda, aquí la tenim, innecessària. També ho és el penal, i és just, està ben assenyalat. I l'aprofita poc després de l'1-1 el Valls per aconseguir remuntar el partit. Era Nogueira, ja en temps de descompte, centrada llarguíssima i 1-3.
Jordi Aumatell havia fet el gol de penal i Nogueira, justament, qui fa l'1-3 que sentenciava el partit. El Valls, per cert, que aquest cap de setmana que ve tornarà a jugar a casa, serà el primer partit a casa d'aquest 2023 i ho farà contra un Ascó en hores baixes al municipal del Vilà. Ens quedaven encara resultats, anem a la segona i a la tercera catalana. El grup del Camp de Tarragona més Jesús i Maria, Pobla B 2, Salou 1, Vendrell 2, Riudoms 0, l'Arbós 3, Jesús i Maria 1, la Canonja 2, Morell 0 i Vilaseca 1, Roda de Barà 0. Encara queden unes quantes jornades, ho dic de memòria, crec que són 4. Tenim els de blau que jugarien la fase d'ascens i els de groc que caurien a la fase per la permanència, sempre arrossegant els punts que ha sumat o no sumat contra els equips que et trobes en aquesta segona lligueta, la decisiva. El Morell amb 21, això són 4 més que Vilaseca i Salou, que de moment jugarien la lligueta per la permanència. Grup 2, tercera catalana. Bonavista 1, Miami Platja 3, Falset 4, Unió Astorga 2, Montroig al Camp 5, Escola 3, Porrera 1, Racing Bonavista 1 i Comar 3, La Selva al Camp 0, Hospitalet de l'Infant 3, Mas Pellicer 1, Camp Clar 4, Tarragona 1, Torreforta 4, Vallmoll 2 i Reus, Roig i Negre 0, Espanya Canonja 2. L'ascens seria per l'Espanya Canonja. Fidel a aquesta plaça, en tota la Lliga, amb 43.5 més que el Torreforta, 28 Camp Clar, 21 Racing, 20 Escola, Sant Pere i Sant Pau, Bonavista i Comar amb 19 i 17 punts, 8 pel Tarragona i el grup 3 de la tercera catalana, Sant Jaume 1, Valls Atlètic 2, Montblanc 5, Calafell 0, Alcover 2, Pla Santa Maria 1, Altafulla 7, Llorenç del Penedès 0, Riudoms B 0, Segur de Calafell 6, Segur Atlètic 3, Sant Salvador 3, La Riera 2, Valle Base, Pallaresos 5 i Constantí 1, Costa Daurada de Salou 1. Aquí el campió seria el Segur de Calafell amb 33. Pujaria un punt per damunt de l'Atlètic Valls i 3 per sobre de l'Altafulla, 27 per Torredembarra, 26 Montblanc i Costa Daurada, 15 Constantí i 10 Sant Salvador. Va, tornem cap a les pistes. On vam tenir sort en dos dels tres enfrontaments que ens interessen. Futbol sala, Espanyol 0, Salou 5 i a la Superliga 2 de vòlei. Voli Sant Pere i Sant Pau 3, Mediterrani 1 i Roquetes 3, Cèbol, Torredembarra 2. Perdem, però almenys rasquem un punt de les Terres de l'Ebre. La classificació en futbol sala, que no experimenta canvis, les Corts també va guanyar, 33 punts, pujaria a la segona B per davant del Salou, que en té 31. La resta ja juga una altra cosa, perquè no té realment opcions reals d'assolir l'ascens, que serà o bé per les Corts o bé pel Salou de Manel Hidalgo. I a la Superliga 2, tot igual també a dalt, l'Illa Grau no va fallar, tampoc Sant Roque, els de Blau Esteops, que amb 3 punts de diferència respecte al primer dels equips, que quedaria fora de la fase d'ascens a Superliga 1. I el Cèbol passa del 7 als 8 punts, però continua en la tercera plaça i difícil serà arribar a la novena posició, tercera plaça per sota, ja que Sabadell ens treu 8 punts de diferència. Anem a parlar del Voli Sant Pere i Sant Pau i del Cèbol. Fixeu-vos, jugàvem a casa i la pista, el paviment, no és aquell verd fosc, i és que hem canviat el terra del pavelló cooperativista. Fixeu-vos en les imatges perquè és que és un abans i un després. Més llum, canvi de color i segurament també disminuir el perill de lesions, el contacte constant dels jugadors quan salten, quan trepitgen aquest terreny de joc. Es va inaugurar, es va fer en aquest cas el dia 1 l'estrena oficial del pavelló al llarg de la setmana i aquest és el primer partit amb victòria davant el Mediterrani, amb parcials de 25 a 23, 25 a 20, 19 a 25 i 25 a 16. Només va patir en el tercer parcial l'equip tarragoní i finalment, amb els 21 punts de Samuel Pacheco com a màxim anotador, la victòria es queda a casa abans, per cert, del derbi contra el Cèbol Torredembarra de diumenge a les 5 de la tarda. Un derbi que, com sempre, narrarem des del pavelló Sant Jordi al municipi de Torredembarra, en directe aquí, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Del Voli Sant Pere i Sant Pau i aquest flamant pavelló amb victòria a Roquetes, on vam tenir l'altre derbi, l'altre possible derbi, aquest de la demarcació, entre el Roquetes i el Cèbol. Dèiem divendres aquí al Notícies 12 que el Roquetes sempre guanya a domicili davant el Cèbol i que el Cèbol també ho feia quan juga en aquesta pista. Doncs bé, aquest cop no va ser possible i en el desempat el triomf va ser pels locals. 16 de 22 a 25, 25 a 21, 25 a 19, 25 a 27 i 15 a 11. És el quart partit ja, déu-n'hi-do, el quart, que el Cèbol perd per la mínima aquest curs. 3 d'ells en poc més d'un mes, entre el desembre i aquest mes de gener. Doncs bé, a veure si hi ha una mica més de sort les pròximes setmanes.
no farem apostes pel que fa al derbi. Carlos Mora, 26 punts, màxim anotador dels d'Iñaki Bescós. Iñaki, per cert, felicitats, que has estat pare dimecres. Aplegarem tots dos entrenadors al local, Iñaki Bescós i el visitant Vlado Steopski, abans d'aquest derbi, en directe de diumenge a les 5 de la tarda, aquí a la tele. Un cap de setmana intens, especialment el diumenge, perquè al migdia, als vols de les 12 del migdia, un quart d'una, en directe també us narrarem el tradicional cos de Sant Antoni de Vilaseca. Les millors curses de cavalls de Catalunya, aquí a TAC12, i donant senyal per totes les televisions de proximitat del país. Continua la informació, continua l'actualitat a TAC12.tv i als nostres canals oficials de Twitter i a Facebook. Ja sabeu que aquesta nit, després del Notícies 12 del vespre i de la nit, teniu la tertúlia amb Jesús Sarmiento, el dorsal 12 sense imatges, per analitzar què ha passat, què està passant i què pot passar a Can Nàstic després de la derrota i la destitució de Raül Agné, amb un Nàstic més a prop de la zona de perill que no pas del play-off d'ascens a la segona divisió. Que sigueu feliços. Adéu.